La bocateria és un projecte nou, fruit de molts anys de feina. Una nova etapa en la carrera de l'Elisabet, impulsora de la idea, que fa més de 20 anys que treballa com a florista. Hi ha un concepte més novedós, que és una mica treballar amb la flor seca i la flor preservada, quan jo sempre he treballat més amb la flor natural. Això no deixa de ser que és flor natural, però té un procés de conservació que també és natura, però és una natura seca i que no és efímer, una cosa que perdura. Sempre és flor natural, el que és sec té un tractament, la pengem de cap per avall, això s'asseca molt bé, i és un tractament bastant natural amb l'aire. I en canvi el que és preservat, això són tractaments més químics, però també deshidraten aquella flor, i l'efecte de la flor és molt més fresc que la flor seca. La bocateria és una floristeria, però a diferència d'una de tradicional, parteix d'un concepte més artístic i l'oferta no es limita als rams de flors. La cosa que tinc un segell, doncs jo trobo que també és una cosa que dona valor en aquest espai, no? Des de faig perruques, des de coses molt variades, no? Tinc bosses d'olor d'espígol en formes de magdalena, tinc moltes coses així, evocant coses curioses. Faig aparadors, doncs depèn del que volen, els hi pots donar una opció molt àmplia. A la bocateria també fan feina de divulgació. Els caps de setmana organitzen tallers familiars en què donen nocions de botànica a través de la recollida de materials vegetals, amb què després elaboren diademes florals. Creus? Puc posar el cap.